totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric fins al més pobre. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. Des de Lleida amb autocars cap a la costa han fet cap aquest matí amb la guitarra i la senyera. Tarragona i Girona finalment semblava que hi faltava gent, han arribat a Barcelona. I uniran el sud i el nord amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. Nosotros, ante la imposibilidad de que se garantice la seguridad del presidente y del consejero Comín, hemos decidido y hemos informado a ambos que no es aconsejable llegar hasta este lugar porque no se puede garantizar de que no fuese a existir una medida administrativa consistente en llevarle directamente a territorio español.